Si us sembla, començarem per la mostra que teniu de la DOP Siurana. Agafeu el gotet que vosaltres teniu. Com hem dit abans, poseu a la palma de la mà i comencem a escalfar una mica. Mentrestant, us explico una mica 4 coses de la DOP Siurana. La DOP Siurana, la seva zona de producció és una franja perpendicular al Mediterrani. Les comarques que abarca són el Priorat, el Tarragonès, l'Alt i el Baix Camp, la Conca de Barberà, el Baix Penedès i la Ribera d'Ebre. És una zona de producció bastant gran. Orogràficament és bastant variada. Prova d'ello és que hi ha zones de la seva producció que estan a 200 metres d'altitud i hi ha zones que estan a 1.000 metres. I això ens dona una mica la sensació o la percepció de com és orogràficament aquesta zona. Climatològicament té un clima mediterrani, amb temperatures bastant suaus. Això fa que alguns dels problemes que podem tenir, com són gelades, aquesta denominació, excepte en les zones més altes, està més protegida. I, com es deia, la seva varietat principal és l'arbequina. L'arbequina és una oliva que té bastant producció, no té una maduració homogènia, per tant, quan agafem l'oliva, hi ha olives que estan ja madures, de color negre, hi ha olives que estan virant, de color lila, i hi ha olives que estan encara verds. Per això és un oli d'aquesta varietat que normalment té característiques verds i madures, perquè quan l'envolturem hi ha olives de tot tipus. En el cas de l'oli d'arbequina, de la DOP Siurana, són olis d'un fruitat fresc mitjà, són olis que tenen unes característiques d'amarg i de picant entre lleuger i mitjos, són lleugerament astringents i les seves característiques organolèptiques normalment ens recorden a l'ametlla, són olis dolços i també tenen característiques de fruites madures, com el plàtan. Si l'oliva està verd pot ser un plàtan verd, però moltes vegades són característiques de fruita madura, de plàtan, d'herbes aromàtiques com el fonoll, com l'anís, i també d'aromes a tomàquet. Dir-vos també dues cosetes més. Aquesta denominació, a més de l'arbequina, admet fins a un 20% de 2 varietats més, que són la Royal, que és una varietat que està a la zona del Priorat, és un calibre una mica més gran que l'arbequina i quan madura té una tonalitat de color rojizo, d'ahí el nom, i dona uns olis molt rics aromàticament. I un altre que és la Morrut, que està al sud de la denominació i que, com és una de les varietats principals de la DOP Baix Ebre Montsià, ja la comentarem quan fem el tast d'aquests olis. Si tenim ja una mica escalfat el got, l'haveu mogut perquè l'oli impregna les parets, passarem a fer la primera fase del tast. Aixequeu el vidre de rellotge, ens el posem al nas i mirem què fruitat té. El fruitat serà l'aroma que ens recorda l'oliva fresca i sana. Ens recorda l'oliva sana i fresca? Sí. Ho percebim clarament? Sí. Seria un fruitat mig, un fruitat mig alt. Té aromes verds, però també té aromes madurs, té aromes verds que ens recorda l'herba i aromes madurs que ens recorda el plàtan madur, l'ametlla. Ho movem una mica més i ara ho provaríem en boca. Ens el posem a la boca, una miqueta, està bo,
la punta de la llengua és dolcet, és suau d'entrada i és dolcet. Té un amarg que es detecta bé, en aquest cas seria un amarg normalment entre el lluïer i mig, és un amarg mig, i un picant que també ho percebim bé. És un oli que és bastant ric en polifenols, aquest any són així, i en la boca notem també algo d'ametlla verda i de carxofa. Olorant-lo i per via retronasal també estem identificat el fonoll. És un oli d'unes característiques organolèptiques, com us he dit, entre verdes i madures i bastant equilibrat. Això seria un oli típic de la denominació d'origen siurana. Després del tast ens hem de netejar la boca per passar a poder degustar el proper oli. Segur que a les escoles us han posat una mica de poma o una mica de pa i el que ara hauríeu de fer tots és agafar un bocinet de poma i menjar-lo per netejar la boca. Després heu de beure una mica d'aigua. I passaríem al següent oli.